come out. Bye bye. Sorry. Hello. Bueno, aquí empiezo. Para ir a Thais. Están duchando aquí en el canal. Están prendiendo un baño. Mira, una iguana aquí. Ara estem en un canal que és bastant més ample que el canal on hem agafat la barca. És una zona bastant laberíntica, està tot ple de canals.